SOS Costa Brava és la federació que plega totes les entitats ecologistes de la Costa Brava. Treballem per acabar amb l'especulació urbanística al nostre litoral. Des del 2018 reclamem la creació del Conservatori del Litoral Català, un organisme públic que ha de tenir com a finalitat principal adquirir terrenys amenaçats per la construcció i conservar-los. Gràcies a la pressió de SOS Costa Brava, el Parlament de Catalunya va acordar la creació del Conservatori amb la Llei de Protecció del Litoral de juliol de 2020. Amb aquesta llei, ja fa 2 anys que el Conservatori hauria d'estar en funcionament. Exigim al Govern de la Generalitat el compliment de la llei i la creació immediata del Conservatori del Litoral. Inspirant-nos en el model de l'estat francès del Conservatoire du Littoral, creat l'any 1975, exigim un conservatori del litoral amb recursos financers propis procedents de la taxa turística. I exigim un alt grau d'ambició per tal d'assolir xifres properes a les de França, on el Conservatoire du Littoral és propietari d'un 15% de les seves costes i riberes lacustres. No podem permetre més pèrdua de paisatge i natura. No podem permetre més agressions mediambientals com els apartaments de la Pineda d'Angori, a Palamós, els 24 xalets de Santiga o les 52 cases adossades de Sarriera Living a Begur. Amb el Conservatori podem salvar paratges com Sa Guarda de Cadaqués, la Pineda de la Farella a Llançà, les Pinedes i Arrossars dels Jonquers a Pals, el Puig Montcal a Begur o la Pineda de la desembocadura del Ridaura a Platja d'Aro. Amb el Conservatori del Litoral farem que un bé tan fràgil com el paisatge costaner passi a mans públiques i s'hi pugui desenvolupar de manera sostenible l'agricultura, el turisme o la conservació del patrimoni cultural. Tu, quin espai de la Costa Brava vols salvar? T'explicarem com el proper divendres 17 de novembre a l'Auditori Josep Irla de Girona en la 3a jornada del Conservatori del Litoral a Catalunya. Per a més informació, soscostabrava.cat, campanyes Conservatori del Litoral. SOS Costa Brava, ni un pam més de ciment al nostre litoral.